I avui, a Perpinyà, a la Catalunya Nord, 140 alumnes de 6 liceus de la ciutat i de la regió han dut a terme la quarta final de Scrabble en català. Ha sigut al Liceu Aragó, sota la coordinació de la Rosalba Pagès i d'en Pasqual Tirac. amb el suport de tots els professors dels centres. Un lloc en un racó del pit, l'abocador del cor, on cauen les paraules que triem, no dir, que moren just abans de pronunciar. Quines que heu Del fet? primer, recent. Quants punts? Però amb els... Com 8 punts? Sí, però amb els punts de U6 i el Scrabble fa 64 punts. 64 punts. La jornada s'ha desenvolupat en un ambient de molta companyonia i esportivitat. I al final, el lliurament de premis i un bon espertinar per recuperar forces. La nostra enhorabona als campions i us esperem a la gran final del dia 9 de maig a Barcelona.